Bona tarda. Bona tarda a tots. Sí? Si us plau, si queda algú encara dret i vol seure, serà fantàstic. M'acompanyarà l'Eva Lombard, que s'encarrega de la llengua de signes. Ella estarà amb mi tota l'estona. Gràcies, Eva. I bé, sigueu tots benvinguts, benvingudes al 23è Premi Llibreter que convoca el Gremi de Llibreters de Catalunya. Una llibreria per mi és l'evidència que encara hi ha qui segueix pensant, imaginant, creant altres vides, reals o de ficció, i mons imaginaris per als lectors. En el cas de la literatura infantil i juvenil, que em toca de molt a prop, a més, els autors ens donem la mà també amb els il·lustradors i il·lustradores que personalment em tenen enamorat. Per a mi, entrar en una llibreria, i això ho sabeu molt des que sou aquí, és com entrar a casa. Sempre des de petita m'hi he trobat molt bé i he fet que el meu fill també s'hi trobés bé des de petit. I les llibreteres i els llibreters són els meus consellers i m'aconsellen molt bé. No em puc imaginar una ciutat o una vila sense una llibreria. I avui llibreteres i llibreters són aquí per premiar diferents obres en diverses categories. No m'allargaré molt, així que benvolgudes autoritats, benvolguts amics i amigues, llibreters i llibreteres. Comença doncs l'acte i vull donar-li la paraula a la Maria Carme Ferrer, que va ser presidenta del Gremi de Llibreters, perquè ens adreci unes paraules i doni pas al nou president. Maria Carme. Gràcies. Molt honorable presidenta del Parlament, molt honorable consellera, autoritats, presidents, jo sí que em sento a casa, realment estic entre amics. O sigui, que la meva despedida sigui avui, per mi és el més meravellós que em pot passar d'estar entre vosaltres. Com sabeu, fa 10 dies que tenim un nou president, que estem encantats, que és l'Eric. I això vol dir que fa 10 dies que he deixat el càrrec. Però només vull donar-vos les gràcies. Sobretot vull començar per la meva junta, que ha treballat dia i nit perquè les coses sortissin i a més he de dir que ens han tocat uns moments molt difícils i us dono les gràcies també a tot el sector, com ens heu ajudat i totes les autoritats, Generalitat, ajuntaments, o sigui que ens heu estat sempre en el nostre costat. No vull oblidar unes persones que sense elles el gremi no seria res, com són en Marià, que no sé on és, i la Maica. Gràcies per ser-hi, perquè sense vosaltres seria impossible fer tot el que estem fent. I jo ara ja voldria felicitar d'una manera molt especial i donar les gràcies a la comissió del Premi Llibreter i sobretot a la Irene, que quan vaig pujar com a presidenta vaig dir fes els canvis que vulguis, fes el que vulguis, i també molt especialment, encara que no hi és perquè per malaltia avui no es troba bé, no hi ha l'Antoni Daura, i el 2014 em va fer el mateix que jo vaig fer a la Irene, em va dir tindríem que aconseguir que el Premi Llibreter fos una festa, i així ho vàrem fer, vull dir, vàrem aconseguir des del 2014 que fos una festa, però jo no podia sola, i vaig cridar a una persona molt amiga meva, que és la Neus, i li vaig dir, Neus, hem de muntar una festa, i ho vàrem fer, amb l'ajuda de la Carme Prims, i d'en Jordi Sánchez, que ja no és llibreter, però que me l'estimo molt encara, i no deixaré mai de dir-ho. Llavors, també vull donar les gràcies molt especialment a tots vostès per estar aquí amb nosaltres i que cada any hi sou, o sigui que mai ens deixeu, no?
i sobretot els llibreters, que cada vegada n'hi ha més que venen a la nostra festa. Jo no tinc gaire més que dir, però sí que voldria que tots, que sapigueu que jo, amb tot el que pugui ajudar pel gremi, per les llibreries, pel que fos, aquí em teniu. Però sí que voldria que donéssim molt de recolzament al nou president, l'Eric de l'Arco, i la seva junta, perquè són gent jove, gent transformadora, que ja veureu que faran moltíssimes coses amb la seva implicació, la seva voluntat de fer coses, tot a favor del gremi, i amb molts projectes que ja us irem explicant i que me tindreu sempre al vostre costat. Jo ara ja li diria a l'Eric que pugi i que ens expliqui una mica, però jo no em vull despedir sense tornar-vos a donar les gràcies de tot i dir-vos que em teniu en el lloc que he estat sempre, a la llibreria Empúries de Girona, al peu del canó, i que és a casa vostra. I moltes gràcies a tots. Hola. Després del que ha dit la Mari Carme, penso que jo només puc dir que fa 10 dies que hi soc i que, per tant, m'estreno amb vosaltres. Jo crec que parlar davant de 300 persones com som avui no és una cosa que ens sigui fàcil, no ho acostumo a fer, però em sento molt recolzat per la Junta que represento i penso que avui em toca parlar en nom de la Junta i en nom dels llibreters i crec que podem dir que estem molt contents. Benvingudes autoritats, crec que es comença així. Totes, són moltes autoritats i per tant no farem la llista, m'agradaria molt, però diguem que anem tirant. Lectors, perquè també aquí hi ha lectors, també tenim els distribuïdors, hi ha il·lustradores, hi ha traductors, hi ha autors, hi ha editors i estem els llibreters. Per tant, hem de celebrar que a la festa del Premi Llibreter podem dir que està representat tot el sector del llibre i això ens ha d'omplir d'alegria perquè és d'aquestes coses que els llibreters aconseguim fer-vos venir a tots, mola. I celebro molt trobar-nos aquí en aquesta celebració perquè, a més, són 23 anys de Premi Llibreter. Podem dir que és un premi que s'ha consolidat i crec que podem dir que és un premi molt especial, aquest Premi de les Llibreries. Probablement tots els que fan un premi poden dir que el seu premi és molt especial, però aquest és el nostre i com que he dit que té la força de reunir tot el sector del llibre, ho hem de celebrar. És un premi treballat. Quan dic que és un premi treballat vol dir que per donar els guardons que donem avui, abans hi ha hagut una feina de 5 comissions de llibreries treballant tot l'any, llegint, compartint, proposant, descartant els llibres candidats a poder-se emportar el premi, per al final, entre totes les comissions, cada comissió decidir-ne 3. 3 que serveixen com a base per a la votació de totes les llibreries del gremi. I dins d'aquestes votacions i d'aquestes comissions no hi ha ni cap pressió ni cap consigna. Tot aquest procés participatiu, a més, és gratuït. Són hores de lectura robades a les vides dels llibreters que hi participen. Els llibreters no llegeixen gairebé a la llibreria. Això és un mite que podem constatar la gran majoria dels que estan aquí. A la llibreria no es llegeix, s'obren caixes, es tornen caixes, es mouen caixes, es posen llibres, es treuen llibres, s'atén algun client que entra de tant en tant, a les trucades, perquè el telèfon sempre sona quan no fa falta que soni i no sona quan vols que soni. Tenim que omplir les subvencions, justificar les subvencions, els avisos de que el que has presentat de subvenció no s'ajusta al que ells pensaven que tu havies de tenir allà. I de tant en tant
podem llegir, però normalment llegim quan anem cap a casa, quan tornem a casa, abans de fer el sopar, després de posar els nens a dormir, en comptes d'estar amb la nostra parella o d'estar amb el nostre gat. Llavors és quan nosaltres robem hores per poder llegir, per poder valorar els llibres que van al Premi Llibreter. Aquest esforç és el que jo crec que fa especial aquest premi. És tot aquest temps que hem robat a les nostres vides, els que estem a les comissions i al gremi, que donen valor a aquesta decisió final. I a més, si mireu enrere i repasseu tots els guanyadors anteriors, trobareu que a més és un premi que té bon ull. Qualsevol títol guanyador o finalista dels darrers 22 anys us asseguro que serà una bona lectura per aquest estiu o per la tardor que ve, o per l'hivern que ve, o per l'any que ve. És un premi amb un bagatge consolidat. Això és possible perquè aquí avui tenim 9 finalistes, l'any passat hi havia més finalistes, amb tots els guanyadors. És una mostra del bon ofici que hi ha en l'edició en aquest país. Penso que si els llibreters podem arribar a triar 3 llibres, 5 llibres que considerem que valen la pena que siguin guanyadors, alhora hem de reconèixer que ens costa molt prendre aquesta decisió, que són una votació de molts llibreters i que els editors ens ho poseu molt difícil. Només pot haver un guanyador, però darrere hi ha molts finalistes amb molt bona feina, molts bons llibres i costa molt fer la tria. Per tant, també felicito tot el sector editorial des d'aquí perquè us ho mereixeu, tots. I celebrem. Hem de celebrar aquest any que després de 2 temporades molt difícils ens podem veure les cares tranquil·lament tots. Veure's els somriures, veure com ens saludem, poder-nos aguinyar un ull i veure que el que ve a sota és un somriure. Tot això aquest any és possible quan a l'anterior aquí que estàvem reunits tots amb mascareta i ens era difícil. Podrem celebrar-ho quan vindrem al final. Podem celebrar, a més, que aquest any, sense cap mena, com deia jo, de preparació prèvia, tenim guanyadores. És fantàstic, han guanyat. Tots els llibres en són guanyadores, són autores, són il·lustradors. Bé, hi ha un il·lustrador, aquí amagat entre tot aquest món de... Hi ha un il·lustrador. I la celebrem alhora que en aquest 2021 que va acabar i aquest 2022, que hem vist que el llibre, aquest nostre petit món, s'ha consolidat com una cosa molt important en la societat. Mentre el món queia, el llibre es mantenia com un valor fort i segur en les nostres vides. Finalment, jo vull agrair que si hem arribat aquí a celebrar el 23è Premi Llibreter és perquè hi ha una feina prèvia de les juntes precedents. Jo només porto 10 dies i també soc membre de la comissió que ha preparat aquest premi, però abans, com deia la Mari Carme, hi ha 22 edicions anteriors i sobretot podem constatar que la festa, quan Antoni Daura li va dir Mari Carme, fes-me una festa del Premi Llibreter, ella s'hi va posar i ho va aconseguir. Tenim un auditori ple que constata que després podem celebrar-ho. Per tant, jo, Mari Carme, et vull agrair tota la feina feta fins ara, de veritat. Aconseguir això no té preu. Vull agrair també a la Irene, que ha portat els darrers anys la direcció del premi. Vull agrair a tota la gent que està a les comissions, l'Àlvar, que també estava dirigint una comissió, però tots els membres que han participat i a tota la gent que està implicada a l'organització, els tècnics, els responsables de comunicació, els estudiants de l'Escola de Llibreria que us han rebut i també a tots els que esteu aquí també com a lectors. Per tant, jo només puc desitjar una llarga vida al Premi Llibreter i una llarga vida al llibre. Gràcies. Maria Carme, veniu, que no baixeu encara, que heu de lliurar ara cosa. Espera, tranquil·la, ara ho solucionem, això. Anava a dir en marxa, ja se me'n va la llibreria Empúries. Dic, no, quiet aquí. Bé, saludem també, per cert, a tots els lectors, lectores, llibreters, llibreteres, que no hagin pogut estar avui aquí.
Els vull donar també la benvinguda als que ens seguiu, als que seguiu aquest acte a través del web del Gremi de Llibreters. Ja veieu, aquí està. Streaming, aquí tenim streaming, tenim de tot. Bé, anem a fer l'homenatge d'aquelles llibreteres i llibreters amb més de 35 anys d'ofici. No, jo només he mirat aquí l'Èric perquè no en portes 35, eh? Porto 8 i en 47, imagina't, sumes, no arribo als 35 ni l'ojo. Perdona, Eva, perdona, recordeu que tenim l'Eva que us ha de sentir, perquè ella està parlant en llengua de signes i no pot, aleshores... Quan has començat a parlar ràpid he pensat, ai, l'Eva, pobra. Però l'has entès, no, Eva? Sí, molt bé. Molt bé. Bé, demanaré, si us plau, a les llibreteres i als llibreters que tan bon punt digui el seu nom, pugin i jo llegiré la seva versemblança. D'acord? Això anirà així. Per tant, comencem. Emília Barrios, llibreria Els Quatre Gats de Sant Celoni. L'Emília Barrios va néixer a Saragossa, on va passar la seva infància, es va traslladar a Barcelona per estudiar Història de l'Art i des de llavors ja mostrava una gran afició per la literatura, la música clàssica i la cultura en general. Entre òperes, museus i llibres, la Maria Emília va conèixer en Manel, que seria el seu company de vida i d'aficions, el qual l'ajudarà en tot moment a fer els seus somnis realitats. Va ser al cap d'uns anys que es va traslladar a Sant Celoni amb el seu marit, on va descobrir la llibreria Els Quatre Gats com a client habitual i més tard, l'any 1983, va agafar el relleu com a propietària de la llibreria. Tot i no tenir molt clar l'aventura en la qual s'embarcava, va remar i tirar endavant amb molta il·lusió i empenta per fer d'aquesta petita llibreria un lloc on acollir tota mena de lectors i aficionats a la lectura. Va ser l'any 2000 quan va fer el canvi de local per transformar aquella petita llibreria en una de les més grans del Baix Montseny. Al llarg de tots els seus anys com a llibretera, ha acollit autors locals, presentacions de llibres, ha preparat el Sant Jordi amb entusiasme, i és que el seu esforç constant i la seva fascinació en l'àmbit literari ha fet de la Maria Emília i de la llibreria Els Quatre Gats un lloc on sentir-te acollit i com a casa. Això m'agrada molt, molt. Després de tants anys dedicant la seva vida a la llibreria, recentment s'ha jubilat, això sí, l'Emília continua sent la mateixa persona aficionada a la literatura, amb la qual et pots trobar pel carrer i parlar de llibres, perquè amb el seu tarannà continua inspirant tothom i també els seus 3 nets la passió per la lectura. Si us plau, lliureu-li ara sí la insígnia. Poseu-vos aquí? Aquí davant. Vine. Ara aquesta coreografia que els estic fent per primera vegada ho haureu de fer tots. Sí? Ho enteneu? Espera, que jo he de marxar. Tots quan hagueu de pujar. Molt bé, aquí us quedeu. Ara no baixeu, no baixis, Maria Emília. Quedeu-vos aquí. Molt bé. Aquesta coreografia és tan senzill perquè és que resulta que, veieu, aquí no hi ha... Si tiro enrere, veieu què els hi passa? Ara de cop i volta tenim el Gremi Llibreter, tot el Premi Llibreter integrat. No, per això us posareu aquí. Molt bé, seguim. Maria Teresa Calabús, llibreria El Cucut de Torroella de Montgrí. Que quan vaig als llocs que la Maria Teresa hi passo, se te'n va. La Maria Teresa Calabús va néixer en un mas de Torroella de Montgrí, de Tarruella, que diuen, perdó, de Tarruella. Anaven passant les temporades, la de l'oliva, la de la vinya, la de les pomes, i pensava que les vacances eren com les de Thomas Mann a la muntanya màgica, per refer-se. Va començar a llegir perquè diu que s'avorria. Ara fa 35 anys va llogar amb la seva germana una botiga que es traspassava. Li van posar, que això igual potser molta gent s'ho ha demanat, El Cucut, perquè és un nom fàcil de dir, perquè no té cap lletra que costi de pronunciar, per homenatjar la revista satírica de principis del segle passat i perquè un dia, tornant de Bellcaire,
va sentir cantar una puput, encara que no sigui el mateix ocell, que això ho saben també. Llegir li agrada tant que d'ençà de fa 35 anys s'hi dedica 3 hores cada dia per gust, per goig i perquè una llibretera ha de poder prescriure. No es pot refiar del que li diuen els editors, és això, els editors, clar, ni del que s'escriu als diaris, els periodistes que tampoc se sentin ofesos. Cal tenir un criteri. Diu que hi ha persones que no han trobat el seu llibre i que és per això que no llegeixen. És bona aquesta, sí senyora. Diu que la mainada ha de poder triar els llibres que vol. També diu que el lector no se'l pot jutjar mai i que quan llegeixes una obra has de pensar a quin lector s'adreça i a qui agradarà. Per ella un clàssic és aquella obra molt bona, escrita amb una aparent senzillesa, que tant pot llegir una persona poc lectora com un literat. En aquests 35 anys ha acompanyat Tarruella amb un aparador ple de llibres en el pas de la vila pagesa a la vila d'ara. Va posar la vila natal en portada als diaris i la televisió quan va començar a fer el berenar literari més multitudinari de Catalunya i de més enllà, una idea per celebrar els 25 anys que va anar creixent fins que va arribar la pandèmia i ho va aturar tot. Tarruella li va atorgar la medalla del Montgrí el 2019 per la seva tasca cultural i com a filla de pagesos, la Maria Teresa toca molt de peus a terra. I toca tant que quan un editor té dubtes sobre una publicació hi va tot seguit a demanar-li el parer. Amb la mirada i amb el somriure de seguida sabrà si li fas el pes o si no. Això és així. Diu el que pensa sense embuts ni artificis. Una bona llibreria, una bona llibretera, eleva el nivell d'un poble, d'una vila o d'una ciutat i la Maria Teresa ho ha fet. Endavant amb la insígnia. A la marca, a la marca! Molt bé. Al final els tindré ensenyats, Molt bé. Això va per tots, Molt bé. Rosa Cubeles, de la llibreria 2 de Viladric de Tortosa. Benvinguda. Nascuda un 13 de setembre a Nonasp, municipi de la comarca de la Franja de Ponent, fa més de 48 anys que es dedica al món del llibre a la ciutat on va créixer, que és Tortosa. La Rosa ha expressat moltes vegades que treballa a un dels millors llocs del món on es pot passar el temps envoltada de llibres, de saber, de cultura, d'històries, de somnis, i encara que ella no va escollir aquesta vida, la llibreria la va triar ella i es considera molt afortunada. Com ella diu, la llibreria és essencialment dona. És dona perquè se'n sent i perquè s'identifica amb els valors feministes i rebutja la visió masclista predominant d'una societat que menysté la meitat de les persones que la formen. Si ha arribat fins aquí, si la llibreria Viladric persisteix després de més de 2 segles i mig, només pot ser perquè generació rere generació, cadascuna de les persones que l'han portat han sabut adaptar-se als canvis i se l'han estimat. És tot un mèrit haver-se mantingut viva d'una manera o una altra, un lloc o un altre, amb uns propietaris o uns altres, però tots amb les mateixes ganes que ho ha fet la Rosa. Molt aviat, però, té previst jubilar-se, cercant un temps lliure, una tranquil·litat i un descans més que merescuts. Gràcies, Rosa. La Montsant Fons de la llibreria Gaudí de Reus. Podríem dir que la Montsant és filla de la llibreria perquè totes dues van néixer l'any 1965, un moment en què delerosos de la llengua i la cultura catalanes al cap d'aquells anys tan foscos, la ciutat necessitava un punt de referència i de trobada al voltant dels llibres i l'activisme.
La llibreria va ser a les mans de l'Isidre Fons i la Maria Pallac fins que dues de les seves filles se'n van fer càrrec, l'Aránzazu i la Montsant. La Montsant és una llibretera pacient i que s'explica als clients i lectors amb el que cal per saber si escollim bé. La veritat és que sempre hi és i això ja diu del seu compromís amb la llibreria i amb les persones que hi entrem. Sempre ha participat amb molta implicació en la Diada de Sant Jordi i en moviments de cultura popular de la ciutat. És membre fundadora de l'entitat local Carrutxa, dedicada a la recerca i l'estudi d'aquesta disciplina. La Montsant, doncs, no va crear la llibreria, sinó que, d'alguna manera, l'ha heretat i l'ha fet viure, com sempre, amb la continuïtat que necessita, cosa difícil en uns moments en què les coses són tan efímeres i tan canviants. Ella representa la continuïtat i l'estimació pels llibres i per la literatura local i per això molta gent ens hi sentim tan còmodes. Gràcies, Montsant. Maria Teresa Roca, de la llibreria La Baldufa de Montblanc. Benvinguda. Endavant. La Maria Teresa Roca Cendra estudiava psicologia i treballava en el camp vinícola a Tarragona, quan es va il·lusionar amb l'amiga Glòria Pallissó a obrir La Baldufa, una botiga de joguines de fusta al seu poble natal, Montblanc. Corria el 1979, van muntar tallers de manualitats i la botiga va esdevenir un niu de creativitat. 2 anys després van decidir que el niu també havia d'acollir llibres i revistes. Així, de manera natural, començava l'ofici de llibretera que va continuar en solitari i que fa 41 anys que exerceix amb la passió de qui estima la lectura, però també de qui ven material escolar, jocs didàctics, diaris i revistes que l'obliguen a obrir 7 dies a la setmana i, a més, organitza actes, serveix comandes a pobles de la comarca que no tenen llibreria, va colgada d'albarans i no dona l'abast a buidar caixes, com deia l'Eric de l'Arco. Un no parar que s'atura en el moment en què despatxa un llibre o un llapis i, malgrat les cues, els embolica amb el bon conversar que fa aturar les presses, perquè la Baldufa també ha esdevingut un punt de trobada del poble. Darrerament, les converses giren al voltant de la jubilació. Somriu, perquè la llibreria es queda a la família, no serà un traspàs dolorós. I li brillen els ulls, tindrà temps per fer d'àvia i per llegir l'enhorabona. Ai, perdoneu, que amb l'aire condicionat se'm resseca la gola. Francesc Sabater, de la llibreria Cinta de Terrassa. Ai, el Cesc, ai, el Cesc. El Cesc, professional, atent, company amb majúscula, simpàtic, servicial, rialler, positiu, sempre, disculpeu, disposat a ajudar, a donar un cop de mà, a facilitar, a l'entesa, a trobar solució, tot per complicat que sembli. Per això no és d'estranyar que pregunteu a qui pregunteu del sector que l'hagi tractat, clients, proveïdors, comercials, editors, llibreters, companys, tots ells, sense cap mena de dubte, imprimeixin un somriure al seu rostre i només puguin dir coses maques i amables de la seva persona. Un gran professional, un gran company, un gran amic. Em estic ofegant, però faré veure que no es nota. Que estima i que es fa estimar. Moltes gràcies per tots aquests anys de constant dedicació i per ser tan normal, tan transparent, tan proper i tan autèntic.
Que no ho sabia! Ah, que li han fet de sorpresa, que anava a un sopar. Més aplaudiments. Bravo! En sèrio? No ho sabia? L'han enredat. No només t'enreden a tu, Maria Carme, quan fan homenatges, veus? No sabia que li anava de nou. Tu mereixes, Francesc, tu mereixes. Ahir em van dir, diu, mira, tinc un sopar, no hi puc venir. Diu, vols venir tu? Dic, doncs mira, anem-hi. Clar, anem-hi. El xef li ve després, al piano bar. Bé, ara que hem lliurat, atenció, i ara ja fa molt de goig, ara haureu d'avançar tots en una bonica coreografia fins a la marca vermella perquè us farem una fotografia de grup. Així que endavant, si us plau. Bravo, llibreters. Llibreters de més de 35 anys. Gràcies a tots, gràcies a totes i a tot. Moltes gràcies. Bé, ara sí, podeu anar a seure tranquil·lament, còmodament. Molt bé, l'Eric i la Maria Carme també. Jo segueixo amb l'Eva. Bé, en una de les moltes entrevistes que li han fet al llarg de la seva vida, li van preguntar quina era la seva professió. I la meva estimada Teresa va contestar: professió és una paraula buida. M'agrada tot el que faig i no puc perfilar l'ofici. Potser el d'escriptora és el que més bé es perfila. Potser diran que he estat escriptora. Ella és brava buscant l'epitafi. I és que a la Teresa no se li pot posar una sola etiqueta en un país que tendim a etiquetar-ho tot. Perquè la Teresa ha estat i és dissenyadora gràfica, il·lustradora, escriptora, destacant a més per la seva dedicació al llibre infantil i juvenil, tant en el camp de la creació com el de la investigació. Ha estat crítica literària, ha practicat distintes formes de docència i difusió, ha publicat més de 100 títols de literatura infantil i juvenil, conferenciant, ja remuga, jo la veig que remuga, perquè la conec, llavors jo vaig dient coses boniques i certes d'ella i ella està aquí baix com una fura fent. No haver fet res. Deia que ha publicat més de 100 títols de literatura infantil i juvenil, conferenciant, bona comunicadora, ha estat responsable de diversos projectes de dinamització de la cultura per a entitats públiques o per les xarxes de biblioteques. També ha fet de comissària d'exposicions, sort que em vas dient que sí, perquè anava a dir, a veure si ara no et coneixeré, col·laboradora i guionista d'aquestes exposicions, ha treballat a la ràdio, va rebre un premi Òmnium, el primer premi que van donar a Catalunya Ràdio va ser pel programa que feia la nostra pregonera. La seva tasca docent i investigadora ha estat reconeguda amb diversos mèrits i, per cert, a banda del reconeixement a la seva aportació a la ràdio i a la literatura, ella va ser Premi Llibreter 2001 per El segle més nou del món. Per mi he de dir que és un honor convidar a fer el pregó a la meva estimada Teresa Duran. Estimada. Bueno, Ja ho sabia. portaré una aigua, per si de cas. Ja ho sabia, que estaria massa alt el micròfon. Ara Continuo te'l poso bé. mesurant Molt 1,50 m. Molt bé. Vull dir que a mi aquests faristols em serveixen com de degollacolls, però tant se va. A veure, algú que no sé qui és ha comès l'imprudència de fer-me fer el pregó. I jo he tingut la barra d'acceptar-ho. Vull dir que aneu servits.
me'n sortiré com bonament podré. La sort és que he de fer el pregó del Premi Llibreter. Això són dues paraules. Premi, suposo que tothom sap el que és, des del moment que va néixer li van fer el primer petó per haver aconseguit sortir d'aquell cau fosc al cap de 9 mesos de buscar un forat de sortida. Aquell primer petó que tots heu rebut és un premi, d'acord? I ara només heu de fer memòria i recordar-ho. La segona paraula és llibreter. Com que tinc estudis, vaig buscar el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que és un llibre que ara es ven poc, perquè les noves tecnologies han democratitzat molt la tasca dels filòlegs i acadèmics, i segons aquest diccionari diu que un llibreter és una persona que ven llibres. Trobo que encara bo que al davant hi posa persona. És un mot, persona, que inclou tots els gèneres, perquè ja us adverteixo que jo, d'ara endavant, per fer aquest pregó, faré ús d'un masculí genèric i m'estalviaré de dir pregó i pregona, llibre i llibreta, premi i premiar o qualsevol altra d'aquestes servituds amb les quals es mortifica la noble parla catalana. I això es fa, o ho fan, per tal de ser inclusius i no discriminatoris, que és una tàctica comunicativa que permet a la classe política quedar més bé de paraula / mot que de fets / accions. Tornem allà on érem, que us esteu esverant. A la persona que ven llibres, i no pas camises o melons, que també són venedors, però no són llibreters. Del que significa ser llibreter, jo n'hauria de saber alguna cosa, perquè això és una anècdota d'aquestes del meu currículum que poca gent sap, però la primera feina remunerada que vaig tenir, quan tenia 19 anys, va ser la de dependenta de llibreria, als matins, en una llibreria molt remenuda del carrer Balmes 84, on no hi entrava mai ningú, llevat escadusserament el carter. I jo em passava, ho sento, Èric, perquè jo vaig tenir aquest privilegi, l'estona llegint i no pas venent. De manera que no puc pas arribar a dir que he sigut una llibretera amb tots els ets i uts de l'ofici. En canvi, sí que he estat lectora i espero que això del llegir sigui l'activitat que tenim en comú, a part de la del primer petó, de tots els aquí presents, des de la primera fins a la darrera fila d'aquesta sala que ens acull. El verb llegir és un verb que en pocs anys ha eixamplat moltíssim el seu radi d'acció. Si fa 100 anys Catalunya tenia 2.745.000 habitants, però només n'hi havia 775.000 que sabessin llegir i escriure, el que ve a ser una quarta part més o menys. Ara, que hem triplicat la població i que som més de 7 milions de persones, sabem que només n'hi ha, i aquest només és irònic, 77.000 que no en saben de llegir i escriure, és a dir, un 1,5 de la població. I he descomptat els infants de menys de 6 anys, que potser no saben llegir i escriure, però sé d'allò més bé que els encanten els llibres, sobretot si contenen il·lustracions. Perquè llegir també vol dir mirar, interpretar els signes de tota mena que arriben als nostres ulls des de pocs dies després de néixer i d'aquell primer petó. Vol dir saber apropiar-se i interpretar tota mena d'indicis, signes i símbols, tant si són senyals de trànsit com marques i logotips comercials,
tant si són codis QR com els aplicatius de CaixaBank del dimoni, tant si són mapes isobàrics com emoticones dels xats, etc. Vull dir que poc o molt, i salvant la bretxa digital que em deixa a mi a l'altra banda de la cultureta informàtica a l'ús, ho sento molt, ens passem tot el sant dia llegint que d'entre tots els signes que pot copsar la nostra mirada, la història i la cultura hagin enaltit i posat en relleu els signes alfabètics, és quelcom que ens honora a tots plegats i que hauria de fer vibrar d'emoció el gremi de llibreters que són, a més dels editors, els autors, els traductors, els mestres i els bibliotecaris, qui els fan circular dins la nostra societat dins unes capsetes paral·lelepipèdiques, aquesta és la paraula més llarga de tot el discurs, paral·lelepipèdiques, a veure com s'ho fa, anomenades llibres. I ara aprofitaré la vinentesa per fer-vos una bona estirada d'orelles. Què significa això d'aquest llibre més venut del món des de fa segles és la Bíblia? Què vol dir que és el Quixot? O l'estimada de l'Empar Moliner? Protesto, protesto i protesto. El llibre més venut del món mundial ha de ser, és, per força, l'abecedari. Sense aquesta publicació cabdal, ni Bíblies, ni Quixots, ni Rowlings serien possibles. Qui dimonis les fa, aquestes llistes dels llibres més venuts del món? Poden ser numèricament precises, però són enganyoses. Des d'aquí, com que m'han donat la tarima, reivindico un lloc preeminent per l'abecedari, una obra tan bàsica com dúctil, que s'adapta a totes les temàtiques hagudes i per haver, delícia i camp de proves per als il·lustradors i creadors d'imatges, i molt més fonamental que qualsevol altra de les que veneu cada dia. El bo del cas és que ni tan sols sabem el nom del seu creador primigeni, que mereixeria un monument grandiós, ja sigui fet per en Joan Brossa o per en Jaume Plensa. I encara que sóc capaç d'entendre que un llibreter no és un escultor, sí que demano, i us ho demano de debò, a tots els llibreters de la sala que posin, si més no, un abecedari a l'aparador de la seva llibreria. I tant se val si pertany a l'alfabet xinès, ciríl·lic, àrab o llatí. Tant se val. Perquè qualsevol dels molts alfabets i conseqüents abecedaris és, de fet, la porta d'entrada al llibre i a la lectura. Que així sigui. Amén. Amén. Amén i anem al gra. Els llibreters ho faran perquè, a més de vendre llibres, tal com diu el DIEC, són amicals, volumiosos, capaços d'atendre qualsevol comanda, desvetllats, entusiastes, feiners, generosos amb el seu temps, heroics, inquiets, justiciers a l'hora de repartir guanys i beneficis, kafkians pel que fa a la rebotiga, lectors empedreïts, malcontents i neguitosos, si bé orgullosos d'allò que han fet amb el panorama postpandèmic, qüestionadors amb els comercials, responsables, sol·lícits, treballadors, únics i insubstituïbles a segons quina població, viatgers, wagnerians davant la tragèdia dels paquets i caixes del retorn. Potser un pèl ximplets en la tria de l'ofici. I grega, i és l'única concessió que faré el 25%. I políglotes, amb un zel més que estimable per allò que fan dia rere dia sense defallir. I ara, us acabo d'encolomar un enfilall de pites per rigorós ordre alfabètic.
Però si un llibreter pot ser tot això i més, i ho sé perquè tinc molts amics que ho són, què no serà el Premi Llibreter? Doncs heu de saber i entendre per saber, que ja fa 22 o 23 anys que aquests venedors, convenientment associats dins un gremi, les arrels del qual daten del 31 de gener de l'any 1553, és que això em fascina. Una de les característiques primordials i diferenciadores del caràcter i tarannà català és aquesta ja tradicional i ficada en vena voluntat d'associar-se. No conec cap llar on almenys algun dels seus membres, o tota la família, no formi part d'alguna mena d'associació o altra, esportiva, veïnal, cultural, musical, escolar, etc. Això ens diferencia, però no es diu. Tornem. Doncs heu de saber i entendre per saber que els llibreters del gremi, a més de dedicar-se a vendre llibres, els llegeixen, això ja ho ha dit l'Èric. Sí, i els estimen, amb un amor tan desinteressat que fins i tot els sap greu que hi hagi títols que han passat desapercebuts a la crítica o entre els lectors i que en cap cas formen part d'aquesta qüestionable, per bé que aritmèticament correcta, llista dels més venuts. I aleshores, ells que sí, què fan? Què volen i poden fer? Resignar-se a retornar-los a la distribuïdora amb una compungida noteta on hi digui mala sort? No senyor, no. Ells es reuneixen telemàticament o al natural i s'ho comenten entre ells, en sospesen els pros i els contres, n'estudien el com i el per què. I al capdavall, i això ja us ho han explicat abans, en fan unes llistes presidides pels 3 títols que encapçalen cadascuna d'elles i voten. Democràticament i desinteressada, se suposa, que és com s'hauria de votar sempre. Jo no gosaria dir que no hi hagi algun llibreter entusiasta que no faci campanya a favor del llibre que ell creu imprescindible. I no ho gosaria dir perquè no ho sé, però ho sospito. Perquè és natural i no hi ha cap elecció sense campanya, oi? Doncs, un cop fets aquests prolegòmens, es disposen a atorgar el premi als guanyadors. I és per això que ens hem reunit aquí, per assistir a la proclamació i entrega d'aquests premis que recolliran tot seguit els autors i editors d'aquests llibres que haurien pogut passar inadvertits i acabar anant a la bala, si no fos que el gremi de llibreters, després de premiar-los, els posarà una marca ben visible. Els col·locarà a l'aparador de la llibreria i també en un lloc preferent del taulell. I amb això els atorgarà una segona oportunitat. Dit d'altra manera, a aquests llibres se'ls allargarà la vida. Però no és aquest el fet més destacable. El que més m'agrada de tot plegat és que amb aquest premi hi guanyem tots. Tots els qui, gràcies als abecedaris, hem esdevingut lectors de bo, lectors del bo i millor. I per saber què ha estat el bo i millor d'enguany, pel que fa als llibres de la nostra literatura i llengua o de la de les altres, de la que s'adreça als infants o als joves, de la que s'il·lustra o no, el més adient és que jo calli d'una punyetera vegada. M'assegui i deixi que parlin els organitzadors, oi? Doncs au, ja he xerrat massa i moltes gràcies un cop més per tot i tot. Fins aviat.
Bé, doncs, com bé ha dit la Teresa Duran, ara és el moment ja de lliurar els premis. Per tant, demanaré, a mesura que vagi anomenant, que pugi el comitè avaluador de cada premi i també qui lliurarà el premi. Comencem. Premi Llibreter 2022 de literatura infantil i juvenil, d'altres literatures. Demanaria d'entrada que pugés el senyor Lluís Sandrera, president del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, que serà qui lliurarà el premi, i el comitè d'avaluació, que ara mateix anomenaré. Bé, això és l'acte, ens hem de posar seriosos. Que han estat llegint i avaluant i discutint i té el seu mèrit, això. Molt bé. El comitè d'avaluació del 23è Premi Llibreter 2022 de la categoria Infantil i Juvenil Altres Literatures, format per Dolors Cabrera, de la llibreria Les Voltes de Girona. Vagi pujant, gràcies. Lali Diumaró, de la llibreria La Gralla, de Granollers. Miguel Ángel Rincón, de la llibreria La Petita, de Barcelona. Marta Gil, de la llibreria El Gat Pelut, de Barcelona. Anna Torrella Barrufet, de la llibreria Peu de Pàgina, també de Barcelona. I Irene Tortós Sala, de la llibreria L'Altell de Banyoles, com a comissionada sense vot, que aquí ho expliquem tot, va escollir aquest comitè que estan veient aquestes 3 obres nominades. Cendra, Ceniza, Jonathan Auxier, traducció al català Jordi Martín Lloret, traducció al castellà Gemma Rovira, Blacky Books. Mary John, Anna Pessoa, traducció de Mercè Ubach, il·lustracions de Bernardo P. Carballo, L'altra tribu, i Tristras, d'Ivan Barrenechea, de Nòrdica. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne la guanyadora per major nombre de vots, Mary John, d'Anna Pessoa. Recull el premi Anna Pessoa i l'acompanya l'editora Marina Llompart. Gràcies, Marina, que farà les vegades de traductora si calgués. Segon, és que he d'acabar de dir-vos perquè ha agradat. Una novel·la com una extensa carta d'amor i una carta de desamor que es fa novel·la. Mary John descriu en segona persona el procés vital que travessa la seva protagonista, la Maria Joao, des de l'infantesa fins a l'adolescència, tot penjant sempre d'un subjecte aliè, en Julio Pirata, el destinatari de la missiva, el seu primer amic, amor i desengany, una novel·la de descobriment, de creixement, d'alliberament, una història preciosa escrita amb un llenguatge fresc, del tot creïble i poderosament literari, acompanyat per unes il·lustracions brillants. Ara sí, endavant. Sí, pots anar... Ai, un moment, que agafo un micròfon, espera't, que jo et faré de peu de micro. No, primer llegiu no, primer us ha de donar el premi, perquè si no, no podreu agrair res. Passeu-me un micròfon, sisplau. No, si no hi ha premi, què agrairan? Gràcies. Sí, oi o no? Lluís, quan vulguis. Doncs l'Anna Lloter, moltes felicitats, i per tu, l'editora Marina. A la marca, estimades. A la marca. Aquí. Qué sorpresa, es como un Oscar, ¿no? Eu vou ler em português. É para mim uma enorme honra receber um prémio atribuído pelo Grêmio dos Livreiros aqui na Catalunha. Estou muito feliz por várias razões. Em primeiro lugar, porque os livreiros são os leitores mais conhecedores. Conhecem bem os livros e também os leitores. São, por isso também, os leitores mais competentes e os mais exigentes. A eles, muito obrigada pelo prémio e pelo seu trabalho.
Jo aniré traduint. És per mi un gran honor rebre un premi del Gremi de Llibreters aquí a Catalunya. Em fa molt feliç per diverses raons. Primer, perquè els llibreters són els lectors més capacitats. Coneixen molt bé els llibres i els lectors. Són, per tant, els lectors més competents i més exigents. A tots ells, moltes gràcies pel premi i per la seva tasca. Va seguir. Vai continuar, perdona. Não é muito divertido. Em segundo lugar, estou muito feliz porque a editora L'Alta Tribu assumiu um risco quando apostou numa autora completamente desconhecida em Espanha. Esse risco pode ser assustador para uma editora independente, mas é também essencial para trazer novas vozes e perspectivas aos leitores. Aqui cabe-me referir também o trabalho dos tradutores, em especial o de Mercè Ubach, que traduziu este livro para catalão. Sem os tradutores não haveria diálogo nem pontes, sem tradutors não estaríamos aqui. També em fa molt feliç perquè l'Altra Tribu es va arriscar en apostar per una autora completament desconeguda aquí a Espanya. Aquest risc pot ser aterridor per una editorial independent, però també és essencial per portar noves veus i punts de vista als lectors. Aquí també vull destacar la feina dels traductors, en particular la de Mercè Ubach, que va traduir el llibre al català. Sense traductors no hi hauria diàlegs ni ponts. Sense traductors no seríem aqui. A propósito desta questão da tradução, queria dizer apenas duas coisas sobre geografia e literatura. Portugal e Catalunha não são regiões distantes. Falamos línguas românicas ocidentais que têm aspectos em comum. E, no entanto, é mais fácil para um leitor catalão e para um leitor português ter acesso a livros em língua inglesa do que a livros em língua portuguesa ou catalã. É interessante fazermos esta reflexão, porque a ideia tentadora e simplista que hoje temos de que tudo o que se faz no mundo está ao nosso alcance é completamente errada, nomeadamente no que toca à literatura. Do ponto de vista literário, não estamos assim tão rodeados de pluralidade e multilinguismo como poderíamos pensar. É preciso trazer para a literatura maior diversidade de línguas, de pontos de vista e de experiències. Sobre la qüestió de la traducció, només voldria dir dues coses sobre geografia i literatura. Portugal i Catalunya no són regions llunyanes, parlem llengües romàniques que tenen molts aspectes en comú. No obstant això, és més fàcil per a un lector català o portuguès tenir accés a llibres traduïts de l'anglès que a llibres traduïts del portuguès o del català. És interessant fer aquesta reflexió perquè la idea tentadora i simplista que tenim avui en dia, que tot allò que es fa al món està al nostre abast, és completament errònia, especialment en referència a la literatura. Des del punt de vista literari no estem tan rodejats de pluralitat i multilingüisme com podríem pensar. És necessari portar a la literatura una major diversitat d'idiomes, de punts de vista, d'experiències. Isto agora é uma questão para os políticos. Isto faz-se através de apoios à tradução e à edição e faz-se também através de apostas arriscadas, como a que fez a editora L'Alta Tribu quando traduziu Mary John para catalão. É um livro que fala de adolescência, amor, rejeição, mudança, amizade e de procurar o nosso lugar no mundo. A literatura tem sido isso para mim, procurar um lugar no mundo. Això es fa a través del suport a la traducció i del suport a l'edició i també es fa a través d'apostes arriscades, com la que va fer l'Altra Tribu quan va traduir Mary John al català. És un llibre que parla sobre l'adolescència, l'amor, el rebuig, l'amistat, la recerca del nostre lloc en el món. La literatura ha estat això per mi, la recerca d'un lloc en el món. Esse é o final. Hoje a literatura trouxe-me aqui a Barcelona e quero muito agradecer a todos os livreiros, à editora L'Alta Tribu, em especial à Marina, à Vanessa, à Eugénia, à tradutora Mercè Ubach, à editora portuguesa Planeta Tangerina, que possibilitou que eu desse início a esta viagem. Partilho este prémio também com o muito talentoso ilustrador Bernardo Carvalho, que fez as ilustrações e o design gráfico deste livro tão azul e tão incrivelmente bonito. Espero que a Mary John continue a encontrar os seus leitores na Catalunha e no mundo. Muito obrigada a todos.
i ja cap jo també. Avui la literatura m'ha portat aquí a Barcelona i vull agrair molt a tots els llibreters, a l'editorial L'Altra Tribu, a la traductora Mercè Ubach i a l'editorial portuguesa Planeta Tangerina per fer possible que iniciés aquest camí. També comparteix aquest premi amb el talentós il·lustrador Bernardo Carvalho, que va fer que les il·lustracions i el disseny gràfic d'aquest llibre fossin tan boniques i tan increïblement blaves. Espero que Mary John continuï trobant els seus lectors a Catalunya i al món. Moltes gràcies a tots. Aquí, a la marca ben bonica, amb tots, sisplau, aquí aquest comitè que ha llegit i que ha triat. Molt bé. Moment foto. I demanaré, quan acabeu la foto, ara somrieu, que no baixeu perquè hi ha un altre Premi Literatura Infantil. Sí? Moltes gràcies, enhorabona, enhorabona. Gràcies, Lluís Sandrera. Molt bé. Molt bé. Segueixo amb l'acte. Premi Llibreter 2022 de Literatura Infantil i Juvenil en català. El comitè format per Dolors Cabrera, que és aquí de les Voltes, de Girona, l'Ali Diumaró, de la llibreria La Gralla Granollers, Miguel Ángel Rincón, de la Petita, de Barcelona, Marta Gil, llibreria El Gat Pelut, de Barcelona, Anna Torrella Barrufet, de Por de Pàgina, Irene Tortossala, de l'Altell, de Girona. Com a comissionada, sense vot, va escollir aquestes 3 obres nominades. L'assassina de Venècia, de Pol Castellanos, editat, publicat per Estrella Polar. L'hivern del senyor Jeroni, d'Eulàlia Canal, editat per Ànima Llibres. Naïm, de Naïm Batruni, pseudònim de Joan Rioner, il·lustracions d'Alba Domingo, de l'editorial Piscina, Un petit oceà. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne la guanyadora per major nombre de vots l'hivern del senyor Jeroni, d'Eulàlia Canal. Recull el premi l'Eulàlia Canal, acompanyada de l'il·lustrador Jordi Vila del Clos i de l'editor d'Ànima Llibres, Jordi Martín Lloret. Endavant, endavant. I, atenció, lliura el premi a Èric de l'Arco, president del Gremi de Llibreters de Catalunya. Endavant, Eulàlia. Molt bé, i ara té la paraula, abans de la foto, l'Eulàlia Canal, si us plau. Hola, bona tarda a tots. Bé, la veritat és que només tinc paraules d'agraïment pel Gremi de Llibreters, per aquest premi, per haver triat un dels meus llibres. I de fet, jo ja fa anys que segueixo el premi i a l'estiu sempre em guia amb les meves lectures. M'ha fet descobrir molt bones lectures i molts bons autors. I per mi entrar en una llibreria, jo dic que les llibreries són llocs on tot és possible i a més hi passen moltes coses. Ara encara més, perquè els llibreters sempre abans no feia falta que organitzessin activitats i ara estan sempre organitzant activitats. I el fet de saber que el meu personatge, el Jeroni, podrà estar un temps una mica més llarg a les llibreries, perquè m'ha passat sovint que sembla que els llibres caduquen molt aviat, i ara penso, ara estarà un temps una mica més llarg a les llibreries, penso que s'hi sentirà molt bé, que no se sentirà tan sol. El Jeroni és un avi que ha perdut la seva dona, tampoc pot fer la feina que més li agradava, que era una feina passional, que el seu ofici era ser rellotger. O sigui que tot el que ell ha anat construint a la vida, d'alguna manera ho ha anat perdent. I es pregunta en aquest moment sobre el sentit de la vida. Així ens comença una mica aquesta història
Hi ha la relació també amb el seu net, que és aquesta relació que té amb el seu net és una mica que es dona llum una a l'altra. A mi això em vaig inspirar perquè quan jo vaig veure com el meu pare també s'anava fent gran, també anava deixant de fer les coses que més li agradaven o que més li omplien. I recordo que quan el anava a veure, quan m'obria la porta, sempre em feia un somriure i la cara de felicitat de que estiguéssim allà, que anés jo a veure'l amb els seus nets, i sempre feia aquesta cara i sempre era una cosa que m'arribava molt. I penso que m'ha inspirat en part també amb el personatge del Jeroni i en algunes coses, no tot. I bé, vull destacar també, perquè sí que és veritat que quan els escriptors estem escrivint estem absolutament sols i sí que hi ha estones que flueix la història i tot va molt bé i t'emociones, però també hi ha estones com molt complicades de dubtes que comences a pensar i tot això on va parar i realment això funciona, no funciona, et fas moltes preguntes. I en aquests moments sempre hi ha gent que està al meu costat i que sé que em donaran bons consells. I aquí vull donar les gràcies també a dos escriptors molt amics meus que sempre m'acompanyen en aquest camí, que comparteixo amb ells tot allò que escric, que és el Rodolfo Del Hoyo, que a més em sembla, l'he vist abans, està per aquí, i també la Glòria Marín. I penso que sempre han sigut molt importants des que vaig començar i segueixen estant allà amb mi. I també a la meva família, en Josep Maria, l'Ada, l'Ona i el Nil, que també sempre són els primers que llegeixen allò que escric i encara ho llegeixen amb il·lusió. I ja porto uns quants anys. I després és evident que aquest llibre és un treball d'equip, perquè una cosa és la història que jo vaig escriure i l'altra el resultat del llibre. I aquí vull agrair a l'editor, al Jordi Martín, que des del primer moment va apostar per la meva història, la va agafar amb molt d'entusiasme i després, evidentment, el Jordi Vila de Clos, que jo dic que sense ell aquest llibre no seria el mateix. Ha fet aquestes il·lustracions magnífiques i ha fet créixer el personatge, ha fet créixer la història i li ha donat molt més valor. Gràcies a tots dos. Gràcies a tots. A la marca. Coreografia, si us plau. Miguel Ángel, te toca? Molt bé, junteu-vos una mica, que si no... Molt bé ho feu. Ara ja ho saben fer. Un aplaudiment per tots ells. Ja podeu baixar. Molt bé, menys la Irene que es queda, felicitats, Eulàlia, felicitats, Jordis. Molt bé, seguim endavant. Premi Llibreter 2022, el comitè del 23è Premi Llibreter 2022, l'àlbum il·lustrat format per, recordeu que heu de pujar, Cecilia Picunda, Librerío de la Plata, Sabadell, Berta Noguer Ballart, de la llibreria Atzavara, de Barcelona, Laura Mesa, de l'EFNAC Barcelona, Núria Càrcamo, de la llibreria Sandac de Barcelona, Enric Boluda, de la llibreria Abracadabra de Barcelona i la Irene, que ja és aquí dalt. Que no ha vingut la resta del comitè? Doncs estàs en representació d'aquest comitè. Potser baixaven de Girona, que ho han tingut complicat, que hi havia accidents. Anem a seguir. Anem a seguir l'acte. I, com dèiem, Irene Tortós-Sala, de la llibreria Altell de Banyoles, que, com a comissionada sense vot, van escollir aquestes 3 obres nominades. Dies com aquest, Dies como este, Oriane Smith, il·lustracions Alice Gravier,
traducció al català Òscar Vendrell, traducció al castellà E.B. del Castillo, editat per Libros del Zorro Rojo. Taxi Mec-Mec, de Stéphane Servan, il·lustracions Elisa Guein, traductora Luisa Lucuix i publicat per Barret Editorial. Cues de somnis, coles de sueño, Rita Cineiro, il·lustracions Laia Domènech, traducció al català Pere Comelles, traducció al castellà Teresa Matarranz, Aquí ara Books. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-la la guanyadora per major nombre de vots. Cues de somnis, coles de sueños, Rita Cineiro i Laia Domènech. Lliuren el premi als il·lustríssims senyor Jordi Martí, sisè tinent d'alcaldia, regidor de Cultura, Educació, Ciència i Comunitat, i Xavier Mercè, regidor de Turisme i Indústries Creatives de l'Ajuntament de Barcelona. Molt bé. I aquí, efectivament, reben el premi les dues perquè és un àlbum il·lustrat. L'acompanya l'editora Inés Castelbranco, que farà la traducció, si s'ha de fer, del portuguès. Aquí teniu, endavant, l'editora, el diploma que li atorga el senyor Mercè, exacte, i això mateix, un premi cada una. Il·lustradora? Molt bé, ara ja sabem qui és Inés Castelbranco, ell ja ho sap. Molt bé, bravo. I ara, foto. Foto dels, sisplau, aneu a marca, per favor. Ah, no, anava a dir no, Jordi. Molt bé, aneu aquí els entregadors i premiats. Molt bé. I ara és el moment dels agraïments. Endavant. Inés, no, és un micro, no passa res. Outra portuguesa. Buenas tardes a todos. Muy a mi pesar, mi catalán no me deja ir mucho más lejos. Voy a seguir en castellano, así que sí, voy a intentar. Podría empezar y terminar con una palabra. Muchas gracias a la organización del Premio Llibreter, a Inés por su inmediato y valiente sí a mi texto, a cada uno de los libreros por honrarnos con su elección, pero más aún por su trabajo de cada día, por los libros, por los lectores, especialmente por los lectores más pequeños. Soy animadora de lectura de profesión y por ello testigo cercano y agradecida de vuestra dedicación. Cuando era niña, jugaba de ser escritora. Imitaba el comienzo de un programa de televisión para niños, a la cual Beatrix Potter entraba a la casa para escapar de la lluvia y después de preparar una taza de té, se sentaba a escribir el cuento de Pedrito Conejo, lo que me trajo hasta este momento. Este mismo momento en que hay niños jugando para sobrevivir, jugando de sobrevivir. 37 millones de niños. Niños que la vida hizo refugiados. La mitad de ellos no asisten a la escuela, no lo van a la escuela. Una de estas mitades, al ser niña, corre grave riesgo de caer en la trampa de la trata de personas y o sufrir violencia sexual. La otra mitad, que son niños, corren el riesgo de ser reclutados militarmente a la fuerza. ¿Cuántos niños perdieron la vida tratando de cruzar al mar Mediterráneo? ¿Cuántos niños viven en campamentos de acogida superblotados? ¿Cuántos no han conocido una realidad distinta a esta hasta hoy? Los niños que pierden la vida intentando cruzar al mar Mediterráneo son nuestros. Los niños encerrados en campos de acogida tratando de acabar con su propia vida son nuestros. Los niños que mueren congelados en tiendas de campaña cada invierno son nuestros. Los niños que cruzan frontera tras frontera para escapar a la guerra o a la hambre son nuestros.
No hay nosotros e ellos, nuestros hijos y los de ellos. Solo hay un nosotros, un mundo nuestro que necesita cambiar. Y los libros juegan un papel fundamental en este camino de transformar el mundo. Un lector a cada vez. Muchas gracias. Muito obrigada. Per aquest llibre jo vaig haver d'il·lustrar murs de pedra, però que es trenquen amb la fantasia i la imaginació d'un nen i un pare que fan un camí, que intenten destruir aquests murs amb els somnis, que és el que fan els llibres realment. Dono les gràcies per aquest premi al Gremi, per voler allargar-li la vida al nostre Cues de Somnis. Gràcies. És que han fet la foto abans. Torneu-vos a posar, si us plau. La marca vermella. Aquest és el punt clau, marca vermella. Molt bé. A la comissió, ara a la comissió. Gràcies, senyor Martí, gràcies, senyor Mercè. Sí, perdó. Gràcies. Enhorabona, Laia. Per lliurar el següent premi, demano, si us plau, que pugi la honorable senyora Natàlia Garriga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Si us plau, senyora Garriga, molt amable. I diu així l'acte. Recordin, ja tenim la persona que lliura, recordin que han de pujar a mesura que els vagi molt bé. El comitè del 23è Premi Llibreter 2022 Altres Literatures, format per Marina Porres, de la llibreria Ombra de Rubí, Fe Fernández, de l'Espolsada, de les Franqueses del Vallès, Cèlia Estatuet, de la Laie, de Barcelona, Aarón Sánchez Tolosa, de la llibreria Geli, de Girona, Daniele Sabatini, de la llibreria Empúries, i si no hi és, ha arribat? Ha arribat, sí, Pensava que estaves a la P7. Molt bé. No he dit res. Molt bé. 3 accidents, ho sé. Daniele Sabatini, ja el tenim aquí, de la llibreria Empúries de Girona, i Àlvar Mas Llorenç, de la Temerària de Terrassa. Com a comissionat sense vot, aquest comitè va escollir 3 obres nominades. Els grans optimistes, Los optimistes, Rebecca Macay, traducció al català de Marc Rubió, traducció al castellà d'Aurora Echevarría, Periscopi i Sexto Piso, amb 2 editorials. Inquiets, Los inquietos, Lynn Ullman, traducció al català de Meritxell Salvany, traducció al castellà Ana Flecha Marco, editorial Les Hores i Gatopardo Ediciones. Trilogia de Copenhagen, Trilogia de Copenhague, Tove Ditlevsen, traducció al català de Maria Rússic Andreu, traducció al castellà de Blanca Ortiz Hostaler. L'altre editorial i editorial Seix Barral. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne la guanyadora per major nombre de vots els grans optimistes, Los optimistes, Rebecca Macay. Recull el premi... Un moment, ja no us llegeixo ni l'acte, ja ho llegireu, perquè és que un moment... que és que ella no pot, que sortirà en vídeo, pobreta meva. Recullen el premi l'editor Aniol Rafel i l'editor José Hamat. Molt bé. Exacte, algú s'ha de quedar el premi per enviar-li. Gràcies, consellera. Fotografia.
I no baixeu perquè tenim... Un moment. Després fem la foto conjunta. I ara tenim un vídeo de l'autora. No hi és presencialment, però sí que hi és aquí. Anem a veure-la. Hola, bon dia. This is Rebecca Mackay. I am speaking to you from Vermont, my summer cabin across the world, to say an enormous thank you for this incredible honor. Thank you to the people who make this prize happen, to the people who vote for books, and to my incredible team there at Periscopi, including and especially my translator, Mark Rubio. We have not met, but from everything I understand, he has done a wonderful job. My late father was a literary translator, and it's work that I take very seriously and have huge admiration for. I published The Great Believers in English in 2018, and that's a time that feels very distant from the one we're living in now. My translations began to come out around the world in the long summer of 2020 and in Catalan in 2021. Those translations came out into a world in which we found that we were living in an epidemic, a pandemic, in some ways very different from the AIDS epidemic that I write about, and in some alarming and striking ways very similar, particularly in the ways, at least in the United States, that our healthcare system let those who were already at a disadvantage be put in greater danger. I learned an enormous amount, not only in the researching of The Great Believers, but also by the life the book has had in the world and the conversations I've had about AIDS, about COVID, about healthcare all around the world as I've traveled for the book or as I've spoken to journalists just over my computer. I was lucky enough in October of last year to visit Barcelona. It was the first time that I'd been in Spain at all. I went first to Madrid and then to Barcelona. I had an absolutely amazing time. I was thrilled in Barcelona not only to meet wonderful readers, but also to see that this is a culture with a tremendous literary tradition. I've been saying to people since I've come home that I have never seen in any place before such a concentration of bookstores, of avid readers, of newspapers that review books. Most countries, many, many times the size of the region that speaks Catalan, don't have anything to rival that kind of literary culture. I was absolutely delighted to find it, and I very much hope that I will get to return someday soon to enjoy it again. I am incredibly honored by every life that The Great Believers has received since its publication. You write the book over several long years alone, and it's enough for any writer to see their dreams come true and to see a book out in the world. But to see that book reborn time and again in different languages, with different titles, with a different cover, with a different readership, and with a different history as background to the reading experience is beyond anything any of us dream as we are sitting alone in our office, typing and trying not to check Twitter and wondering if this book is ever going to amount to anything. It's been one of the great surprises and delights of my life as a writer to see this book come to life all over the world. And because my father passed away in January of 2020, the translations that have come out since I lost him have been especially meaningful to me, since he was the one I used to send many of my books to in translation so that he could look and to my amazement, usually be able to read a lot of the language they were written in. He can't do that this time, but seeing books come out in certain languages for the first time for me with this novel, like Catalan, has been absolutely thrilling. So I thank you for all of that. I thank you for this wonderful prize. And from very far away in the woods, moltes gracias. Comitè, si us plau, el comitè que ha donat el premi.
una mica en diagonal, i l'esperit de la Rebeca des de Vermont que va surant per aquí sobre. A la marca, que si no és que clar, no em fan cas. Bé que estem al final, i no em fan cas. Molt bé, moltes gràcies, enhorabona. No vagis molt lluny. Demanaria ara, si us plau, pel darrer premi, que m'acompanyés la molt honorable senyora Laura Borràs, si us plau, i Castanyer, presidenta del Parlament de Catalunya, i els que aniré mencionant, com he fet durant tota la tarda-nit, perquè ja em sembla que anem tard. El comitè del 23è Premi Llibreter, ja sé que esteu cansats, però home, que és que em toca llegir l'acte. Format, he dit literatura catalana, no havia dit literatura catalana, format per Nèlida Fornell, de la llibreria Quatre Cantons de Berga, Sergio Bassa, de Bassa Llibreria de Móra d'Ebre, Ricardo Tolosa, de la llibreria Quatre Gats de Sant Celoni, Andrea Giovanoli, de l'Argonauta de Balaguer, Xavier Cortés Torres, de la llibreria La Memòria de Barcelona, i Èric de l'Arco, llibreria Documenta de Barcelona, senyor de l'Arco ja sap el camí. Com a comissionat sense vot va escollir aquestes 3 obres nominades. Écoutez. No em fan ni cas, és al final i ja estan pensant en la copa. L'instant abans de l'impacte, de Glòria de Castro, editat per Periscopi, Ja estem morts, amor, Xavier Aliaga, Angle, la història de la nostàlgia, Natàlia Romaní, editat per Univers. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades per Dona Eva, que ho estic repetint molt ràpid, resultant-ne la guanyadora per major nombre de vots. L'instant abans de l'impacte, Glòria de Castro, recull el premi l'autora i l'acompanya el seu editor, Rafael. Bravo. Molt bé. I a l'editor, molt bé. Molt bé, Glòria. La Glòria es col·loca al lloc perquè ho ha vist. L'enhorabona, Glòria, endavant. Felicitats. Aquest vespre m'han demanat que faci una cosa molt difícil, que és un discurs com a guanyadora d'un premi literari, quan jo en realitat en el que sóc expert és en perdre premis literaris. I de fet m'he passat 5 anys i 257 pàgines parlant sobre el fracàs. Així que em sento una mica com aquelles actrius secundàries de Hollywood a qui donen un Òscar per haver dit només una frase en una pel·lícula. Jo n'he dit unes quantes més, però al final les meves frases parlen del no-res, sobre una protagonista que es passa 6 hores al dia fent el no-res i escrivint sobre el no-res. Així que aquest premi, més que sorprendre'm, crec que és un miracle. I a més és un premi que valoro molt, perquè és un premi que des que soc lectora l'he anat seguint i perquè més que escriptora ja soc lectora. Jo soc una lectora obsessiva compulsiva i una mica és per culpa de la meva mare, que és professora de llengua catalana, i perquè des de petites a les meves germanes i a mi ens va donar 3 consells per la vida, que era llegeix, llegeix i llegeix, i almenys les meves germanes són 2 dones extraordinàries. Vull dir que se n'ha sortit. I si aquest manuscrit, si aquest text ha arribat fins on ha arribat, és gràcies a Periscopi, a la feina que han fet l'Aniol, la Marta i l'Andrea, que m'han dut de la mà per tot aquest camí, que a vegades ha sigut molt dur i molt fosc, però m'han dut fins a la llum. També la Núria, que em va ajudar a sobreviure a un Sant Jordi una mica accidentat. I no em vull deixar ningú. I també vull agrair al Manuel Baixauli, perquè ell va rescatar aquest manuscrit d'un altre premi literari que havia perdut i el va enviar a l'editorial, on van saber-lo veure amb bons ulls.
Voldria donar les gràcies, doncs, a aquesta família, tant a la família d'editors com a la família de Casa Meva, perquè Casa Meva és un lloc on es respiren llibres, es parla de llibres. Quan ens hem de regalar coses, ens regalem llibres. Moltes gràcies per haver-me fet estimar tant els llibres. I bé, també volia agrair-li al meu pare perquè sempre m'ha ensenyat que no s'ha de tenir por de treballar molt dur i que al final, quan treballes tan dur, quan veus tot fosc, sempre aconsegueixes allà arribar on et proposes. I em resta parlar també dels mestres i les mestres que ensenyen català i en català a les escoles, perquè la seva tasca és titànica i sense ells crec que no estaríem cap de nosaltres aquí. I després també totes les escriptores, les que estan aquí avui, les que ens han precedit, les que encara estan per descobrir, perquè deia Elena Ferrante que les dones sempre escrivim als marges d'una tradició essencialment masculina i que l'únic que ens queda per fer és escriure de manera distòpica i de manera disruptiva. I crec que és el que estem fent les dones, avui tots som dones premiades, i m'agradaria esmentar per acabar una escriptora que crec que és una gran escriptora disruptiva i sobretot amb aquest conte de la criada que ja està ben als Estats Units, que és Alejandra Pizarnik, perquè jo en els moments més foscos d'aquest procés d'escriptura, que al final és molt dur, tinc una frase que tinc enganxada amb cinta adhesiva a la nevera i que vaig enganxant i desenganxant amb cada mudança i que diu que la rebel·lió consisteix en mirar una rosa fins a pulveritzar-se els ulls. Jo me'ls he pulveritzat perquè tinc 7 dioptries a cada ull i jo afegiria que aquesta nit la rebel·lió consisteix en anar a una llibreria de barri i comprar un llibre en català escrit per una dona. Moltes gràcies. Acosteu-vos més. Molt bé. Recordeu avançar, si no acabareu... Bueno, està bé, acabareu amb el gremi de llibreters aquí al cap per pensar-hi. Va bé. L'enhorabona, moltes gràcies. Moltes gràcies. El premi, sí, no te'l deixis. No, que és molt bonic. Bé, doncs ara, per acabar, arriba el moment dels parlaments i per començar escoltarem l'il·lustríssim senyor Jordi Martí, sisè tinent d'alcaldia i regidor de Cultura, Educació, Ciència i Comunitat. Tot seu. Moltes gràcies, bon vespre, molt de pressa perquè ja és tard. Però, en primer lloc, vull començar agraint molt a la Carme i a la seva presidència del gremi. Vaig tenir ocasió de conèixer-la un dia que presentàvem un projecte pel Sant Jordi, que era la Superilla Literària de Barcelona, i va mostrar un entusiasme desbordant, el Patrici n'és testimoni, i la veritat és que allò va ser un impuls. Després vaig saber que ella a Girona ho havia organitzat dins del Firal perquè sabia que plouria, però nosaltres a Barcelona ella es va entusiasmar d'una manera desbordant, sabent que dedicaríem tant espai públic a la venda de llibres. La veritat és que ha estat un plaer i alhora felicitar a l'Eric, que l'Eric a més ha estat capaç de renovar una de les llibreries senyeres de la nostra ciutat, la Documenta, canviant-la de lloc, canviant de persones, canviant d'equips i mantenint l'excel·lència i la qualitat i per tant estic convençut que farà una gran feina al capdavant del gremi de llibreters. La segona cosa és agrair molt als llibreters. Em perdonarà la pregonera que no estic massa d'acord amb la definició de l'IEC, dels persones que venen llibres. Com podríem definir o com m'agradaria què és per mi, si voleu, un llibreter? En primer lloc, és algú que és capaç, o una llibretera és capaç de generar un espai, de crear una atmosfera. Si alguna vegada entreu en una llibreria que no us hi sentiu bé, és que segurament no és ben bé una llibreria de veritat. Poden haver-hi llibres a les prestatgeries, però no és un espai que convidi a ser-hi, a estar-s'hi. La llibreria no força, la llibreria obre possibilitats. I això necessita una atmosfera determinada
que tots els que us dediqueu i els que ens dediquem a anar-hi ho reconeixem segurament quasi per pell. La segona característica dels llibreters a mi no m'agrada quan diuen són prescriptors, perquè sembla que siguin metges, que tu arribes, expliques com te trobes i et recomanen, et fan una recepta recomanant-te 3 novel·les i 2 poemaris. El llibreter necessita la conversa tranquil·la. Jo els he d'agrair molt a molts llibreters que han perdut molt el temps amb mi, perquè han xerrat molt, no hem acabat de descobrir quin era el llibre que convenia i he sortit de vegades sense comprar res, però en canvi m'han ajudat. No vull dir amb això que quan entreu heu de fer tot el possible per emportar-vos algun llibre, per descomptat. Però el llibreter conversa i, per tant, no és un prescriptor en el sentit d'imposar, sinó que ha d'haver-hi un diàleg. Per això tots acabem tenint algun llibreter o llibretera de capçalera, perquè és algú que ja ens coneix i ens reconeix i que pot, mirant-te, intuir que avui estàs més per una cosa o per una altra, que avui et convé més un assaig o una novel·la senzilla. Els hi he d'agrair molt perquè són persones indispensables, que són realment traductors entre la gran quantitat d'oferta literària que tenim al nostre abast i la possibilitat de la tria i d'escollir. I la tercera, que per mi també ha de tenir un llibreter, i avui el premi també ho reflexa, és aquest component de compromís amb la literatura i amb la llengua catalana. No és un compromís exclusiu. No crec ni molt menys que les llibreries s'hagin d'especialitzar només en una literatura, per descomptat, ni només en una llengua. Però, en canvi, subtilment, una llengua com la catalana, una cultura minoritària dins de les grans cultures internacionals, necessita aquest compromís subtil. Avui, tots els llibres premiats, fossin catalans, per autors escrits, per autors catalans o internacionals, tenien traducció catalana. L'aposta per la traducció catalana, si voleu, és indispensable. Estic molt d'acord amb el que ha dit la primera autora portuguesa, és curiós avui el percentatge de portuguès, de que no és veritat que ho tinguem tot a l'abast. I no és veritat especialment per aquells que pertanyem a cultures minoritàries que sabem que és més difícil que entrar, incorporar-se en els cànons universals quan vens d'un país petit. Però això no vol dir que no hi hagi tantes coses per descobrir. El compromís amb la cultura catalana dels llibreters segur que també acompanya el compromís amb totes aquelles petites cultures que no per això no són tan importants com les altres i tan necessari que els llibreters ens les posin al nostre abast. I vull acabar, per descomptat, felicitant els autors, sobretot a les autores. Avui, realment, fins i tot les llibreries que heu reconegut en més de 35 anys, majoritàriament també eren dones. Per tant, felicitar-les i agrair-los molt aquest premi perquè ens resol la prescripció d'estiu i demà ja sabem la llista que per nosaltres, pels nostres fills, fins i tot algun pel nostre net, ens serà útil per passar aquest estiu. Gràcies a tothom, llarga vida als llibreters. És el moment d'escoltar l'honorable senyora Natàlia Garriga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, en delegació, a més del molt honorable senyor Pere Aragonès, president de la Generalitat. Senyora Garriga. Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Em fa molta il·lusió ser aquí envoltada de persones que treballeu en el món del llibre. De fet, és dels primers actes que vaig fer l'any passat quan em van nomenar, per tant, és dels primers que repeteixo. Feu possible que gaudim d'aquesta eina, en realitat tan antiga com imprescindible, que ja ho hem dit avui, que ens fa somiar, ens permet evadir-nos i ens ajuda a créixer i a aprendre. En primer lloc, vull felicitar les persones que heu estat guardonades en les diferents categories del Premi Llibreter. Enhorabona i moltes gràcies per oferir-nos la vostra creativitat. Com hem pogut veure, aquest any els premis tenen nom de dona, de fet, nom de dones. Un fet que confirma que de mica en mica les dones anem recuperant la visibilitat que ens pertoca en tots els àmbits de la cultura, també en la literatura. I, esclar, també vull felicitar a les llibreteres i llibreters, amb permís de la Teresa Duran, que amb el vostre ofici i bon criteri ens apropeu als llibres cada dia arreu del país.
Deixem-me que aprofiti, com no pot ser d'una altra manera, aquest espai per agrair la feina de la Carme Ferrer i tota la seva junta sortint, la seva dedicació al capdavant del Gremi de Llibreters durant tots aquests anys. Hem viscut una època especialment difícil, en què, malgrat tot, i gràcies a la vostra tasca, l'àmbit de llibre n'ha sortit reforçat. També vull felicitar el nou president, l'Eric Del Arco, desitjant-li molta sort i encerts en aquesta nova etapa que ens tindrà a vostre costat i a tota la Junta entrant, evidentment. Com deia fa un moment, l'àmbit de llibre ha sortit reforçat de la pandèmia. Tots plegats hem constatat com d'importants són els llibres i la lectura en el nostre dia a dia. I això ho reflecteix l'increment de l'hàbit lector en els últims anys. I la Diada de Sant Jordi en va ser una bona mostra. La Diada d'aquest any va acabar amb un balanç molt positiu i penso que ens n'hem de felicitar. Alhora, també van haver-hi incidents, tots ho sabem. I, de fet, us vull agrair la total col·laboració que vam tenir des del primer moment amb el Gremi de Llibreters i amb tota la Cambra del Llibre, que ha permès que aquesta setmana ja haguem publicat els ajuts per compensar les pèrdues derivades del mal temps. Ha sigut una resposta ràpida, 2 mesos per l'administració és una resposta molt ràpida, us ho prometo, i consensuada amb tot el sector, que esperem de tot cor que us sigui molt útil. A nivell general, aviat viurem un altre impuls important de la mà del Pla Nacional del Llibre i la Lectura. Hem reprès aquest pla sota l'empenta de la Izaskun Arretxe, directora de l'Institució de les Lletres Catalanes, amb la coordinació de la Montse Ayats i de la mà del Departament d'Educació des del principi. I això últim és molt i molt important, perquè la lectura és un hàbit que volem que la ciutadania adquireixi des de ben petits. Aquest pla l'estem fent entre totes i tots, amb la implicació d'administracions, entitats i professionals dels diferents àmbits. I de les necessitats que es detectin ens sortiran les accions que haurem de desplegar en els propers anys, tant des de l'àmbit públic com des de l'àmbit privat. Per tant, us necessitarem a tots, perquè el repte de fomentar l'hàbit lector i incrementar els índexs de lectura ens implica a tots. Així doncs, gràcies una altra vegada, llibreteres i llibreters, i per fer-ho possible cada dia. Enhorabona un cop més a les premiades i compteu amb el Departament de Cultura pel que necessiteu. Gràcies. I per tancar l'acte escoltarem la molt honorable senyora Laura Borràs i Castanyer, presidenta del Parlament de Catalunya. Senyora Borràs. Bé, molt bona nit. La veritat és que és un plaer ser aquí en totes i cadascuna de les edicions que ha tingut aquest Premi Llibreter, quan hi venia com a directora de la Institució de les Lletres Catalanes, quan hi venia com a consellera de Cultura, fins i tot quan era a Madrid com a portaveu, la Carme em continuava convidant i ara li deia a l'Eric, i em continueu convidant com a presidenta del Parlament, tot i que no caldria, però em fa il·lusió que penseu que formo part de la comunitat dels llibres i la cultura que ens dona la vida i en alguns és la nostra vida. És bonic veure el Premi Llibreter any rere any i aquests darrers anys que a més hi ha tantes ganes de trobar-nos i veure'ns perquè venim de la pandèmia i veure quin és el planter d'autors, de traductors, d'il·lustradors, d'editors del nostre país i com ara s'ha vist que el futur és de les dones, claríssimament, com s'ha vist amb aquests premis en què totes les guanyadores han estat dones. L'Aniol ha repetit, a més, com a editor, i la importància d'aquestes editorials que també han sabut posar el periscopi, mai millor dit, per poder-nos fer donar-nos i donar-nos altres oportunitats, tots els que heu pujat aquí a recollir i agrair el premi de donar una nova vida a aquests llibres. Aquesta és la funció preciosa que té el Premi Llibreter en mans d'aquests éssers preciosos que sou els llibreters. Per tant, gràcies per convidar-m'hi, enhorabona a la presidenta sortint i a tota la seva junta, enhorabona al president entrant i tota la seva junta. De fet, l'any passat, el premi, ara ho comentàvem amb l'Eric, el Premi Llibreter de l'any passat també publicat aquí ara, veig allà la Inés, el vam presentar a Documenta i tinc la sort de poder setmanalment gairebé passar per totes aquestes llibreries que heu desfilat avui, algunes amb tant d'ofici a les esquenes. Discreparé
el tinent d'alcalde ha dit que discrepava de la Teresa Duran. És complicat discrepar de la Teresa. De l'IEC, perquè la Teresa ha parlat de l'IEC. Jo discreparé de tu, si m'ho permets, perquè no és un país petit. Jo li dic moltes vegades a Lluís Llach, quan el voltes amunt i avall, no és un país tan petit, al contrari, és un país enorme, un país de llibreries, i és una llengua enorme, gran, prestigiada, minoritzada, no minoritària. La nostra és una literatura de primera, la nostra és una literatura que està oberta al món. Els nostres traductors la continuen ampliant amb les seves obres i avui és un plaer poder-ne veure aquesta collita un any més. Acabaré amb uns versos, ja que hem parlat tant de llibres i de llibreters, d'Eduard Sanahuja, que té un poema breu, però que és extraordinàriament eloqüent per parlar dels, es titula així, els éssers llibres, que a més porta una cita de Ray Bradbury que diu: uns quants sonats en versos a la closca no poden afectar la ciutat. I tots hi veieu la ironia de Ray Bradbury, perquè efectivament els sonats en versos a la closca afecten i molt, no només la ciutat, sinó també els països. I diu l'Eduard Sanahuja: no hi ha cap mena d'arma contra el temps. Ho sap el llibre, que esgrogueït es fon amb el frec de la bava d'uns insectes. La memòria del llibre, qui la té? En el mirall dels segles, les grafies engendren ulls de larva, un gran festí de fulls on passa inadvertit el gust de tinta. En el mirall del temps, volen les merles que engoleixen les cuques full a full. Després venen els llops i els esparvers, com una ombra de sang sobre els prestatges. En el mirall dels segles falta temps. Tampoc tenim escuts per defensar els vells codis d'honor de la lectura. En el mirall del dia viu la nit. Potser ens quedarà el gest de decidir l'ex libris de granit, el perfum de la llosa, si llegim des de fora o des de dins, si volem morir en vers o morir en prosa. Fer de la vida una lliçó d'estètica. No volem morir ni en vers ni en prosa, almenys els que som avui aquí. Volem llibres, llibres, llibres que ens donen molta vida i que, a més, tenen... Tothom ha tingut baixaulis que recuperen llibres de premis perquè després tornin a ser premiats. Ho va tenir la Mercè Rodoreda, així és que, Glòria, benvinguda al club i que això et sigui auguri també de molt de futur. Que visquin per sempre els llibres, els éssers llibres, els éssers meravellosos que sou els llibreters. Visca el Premi Llibreter i visca la lectura. Moltes gràcies. Podeu seguir aplaudint, que s'ho mereix, però ara demanaré, atenció, és perquè hi porteu molta estona asseguts. Els que heu llirat... És que és bo això, us encantarà, perquè d'aquí ja anem al piano bar. Tots els premiats, és a dir, tots els que heu pujat aquí dalt l'escenari, torneu a pujar. Pregonera, vinga? Tots, no, a veure, Teresa Duran, que ja és tard. Tots els que heu pujat a l'escenari, torneu a pujar perquè volen una foto conjunta. Conseller, exacte. President, molt bé. Llibreter... Molt bé, molt bé. Molt bé. I ara, tot això... Atenció, atenció, que ara hem de desplaçar-nos tots. Els que vulguin, els que puguin, els que la política no els impedeixi prendre una copa amb gent de malviure com llibreters i editors i autors. A veure, aquí al costat hi ha, a més, un grup divertidíssim que toquen de meravella i et fan veure, que es diuen Piano Bar, que celebrarem el Premi Llibreter allò abraçant-nos una mica. La Eva Lombard i jo us donem les gràcies. Eva, sisplau, moltes gràcies.